El Departament d'Ensenyament obrirà a la comarca 6 nous grups de les matèries més demandades per a cicles formatius de grau mitjà de formació professional. També s'amplien grups en aquells centres que la capacitat ho permeti. En total, entre 12 i 14 aules més al Vallès per a la formació professional. A més, del 8 al 10 d'aquest mes s'obre un nou període extraordinari per a les matriculacions. Així ho ha anunciat el Departament i l'Ajuntament en un Consell Extraordinari de la Formació Professional celebrat aquest dijous per donar resposta als més de 700 alumnes que en la preinscripció s'han quedat sense plaça per estudiar. Tres dels nous grups s'han creat en auxiliar d'infermeria a l'Institut Blanchard, sistemes de microinformàtica i xarxes al Nicolau Copèrnic i gestió administrativa a l'IES Terrassa. En la reunió també s'ha acordat crear una comissió de treball que estudiarà els desajustos que hi ha a la FP entre les vocacions dels alumnes, el perfil que volen les empreses i l'oferta i la demanda del mercat. Pel futur, el Consell reivindica participar en la taula mixta de planificació de la FP per evitar situacions com la d'aquest any. De moment, i a l'espera de les dades definitives per aquest curs, més de 700 alumnes no tenen plaça per cursar la FP en una edat amb poques alternatives, segons s'ha alertat des del Consell.